de mí, pero bueno, no sé, no va bien después de ir en cada uno. Bueno, son Mallaora, son un grupo, bueno, básicamente así de la terra, que fan músiques de la terra i que fan músiques principalment per a la neu. Així que esperem que al seu cule de les caiguetes i que si no va ser davant tenia una pista molt hermosa per ballar. Esta està Anna, la nostra animadora del bar que està per el Valls, ja està fent un taller amb la gent, així que hi ha unes quantes persones que ja saben ballar algo. Veig que també per ahí alguns incondicionals del ball, de la gent de Buchassot i demés, i esperem que ens ajuden a animar un poc a recordar-lo. Hem fet primerament un xotis de l'amiga Mare Vidal, el xotis de Cullerat, i bueno, aprofitamos de que tenim en les nostres files una gran cantadora i sobretot una gran cantadora d'estil com és Maria Amparo, doncs hem volgut començar i donar-nos la benvinguda amb un d'estil. I ara anem a fer un altre tipus de ball, una cosa més tranquil·leta, més pausadeta. Anem a fer una balena. Anem a fer la balena de les figueretes. Així que busqueu-se parella, està bona per rimar la cebolleta i sembla que és això de la cara, sembla molt romàntic. Però bueno, busqueu-se parella i esperem que gaudiu de la nostra cosa.
Carlos, por favor. Gràcies per aguantar les explicacions de Pep Mama. Gràcies a tots vosaltres, Vale, va.